Bé, bon dia a tots. Bon dia. D'entrada us volia llegir una notícia que va sortir a la premsa real, fa ja uns dies, que diu així. La notícia deia: les escoles FEDAC, antigues dominiques, ja no imparteixen més la matèria de religió. Ho deixo aquí. Bé, doncs sí. Ja a les escoles FEDAC no fem religió. En lloc de religió treballem una nova matèria que s'anomena, és una matèria, un àmbit competencial, que s'anomena tutopia. Què és la tutopia? Mireu, aquest és el logo. Ara no surt el logo. Aquest és el logo de tutopia. Tutopia què vol dir? Mireu, tutopia la formen dos conceptes, el tu i utopia, un al costat de l'altre. El tu és el jo de cadascú de nosaltres davant de quelcom bastant més gran que d'entrada ja és una utopia. Això ja ens revela una mica la identitat de la paraula en si mateixa. Però jo, per explicar-ho, que s'entengui potser una mica més, em valdré de dues metàfores que són dues històries. La primera, ens hem d'imaginar que quan jo parli de religió, en el fons estaré parlant de música. Val? La matèria de música, com es pot impartir? La música es pot impartir de moltes maneres. El professor pot entrar a l'aula i pot repartir tot un seguit de papers a cada alumne amb un llistat d'instruments i treballar profundament, inclús molt bé, aquests continguts. Això seria la religió convencional. I podem donar un pas més, que el mateix professor arribi l'endemà a la classe i comenci a posar audicions. I deixem ja de parlar de música i comencem a sentir la música i potser inclús alguns estimar-la. Seria la catequesi musical. Però encara hi ha un tercer repte, i segurament més difícil i més atrevit, que el mateix professor arribi l'endemà i comenci a repartir per la classe instruments molt diferents i que els doni l'oportunitat de tocar-los, d'experimentar-los, de sentir els sons de cadascú, perquè cadascú trobi en ells la música o la melodia que més el relaxa, que més el transporta, que més l'alegra. Inclús, d'entre aquells alumnes hi haurà alguns que s'atreviran a fer la seva pròpia melodia, una melodia que altres escoltaran també i als quals també els proporcionarà calma o alegria o els transportarà també. D'acord? Mireu, què és tot plegat? Tot plegat és l'interès que tenim des de les escoles FEDAC a no adoctrinar. Això és el contrari a adoctrinar. Bàsicament perquè la doctrina no transforma. La doctrina l'únic que crea són adeptes, militants, i aquell el que nosaltres tenim com a mestre de mestres va ser un transformador. Segona història. La història és una història bonica d'Antoni de Melo i parla d'un explorador que se'n va anar a l'Amazones. Va fer una experiència molt intensa allà, va quedar meravellat del riu, de la immensitat d'aquell riu i de la vida que es creava al voltant d'aquell riu, tanta fauna, tanta flora. Quan va tornar de la seva exposició i va tornar cap al seu país, tornava però amb una vocació molt clara. La seva vocació era la de transmetre als altres aquella vivència i no sabia tampoc com fer-ho. Havia estat prou intensa i difícil de comunicar, però volia que tothom conegués aquell riu. Total, que va començar a fer, el que ara veureu, si apareix, sí. Va començar a dissenyar un mapa amb tot detall, perquè tothom tingués coneixença del curs del riu, dels llocs per on passava, i d'alguna manera els seus coetanis van intuir que aquell mapa era alguna cosa important. Aquell mapa va començar a aparèixer en els llocs més importants de la ciutat, als ajuntaments, es penjava arreu. Fins i tot es van començar a fer còpies, i còpies de còpies, i van aparèixer experts en el mapa. I es van fer debats sobre el mapa, i també van aparèixer alguns que van arribar a dir que el riu no existia. Arribat a aquest punt, què és el que nosaltres volem? Volem agafar els nostres nens i joves i els volem treure del mapa i on volem anar és al riu, amb tot el que això suposa, perquè davant del riu algú només el mirarà, amb interès o no,
Altres més encuriosits potser ficaran un peu, altres una cama, algú arribarà a la cintura i hi haurà algú més confiat que sigui, s'endinsarà en les aigües d'aquest riu i entendrà perfectament o molt aquell explorador i l'experiència que havia viscut. Aquest és el procés de la religió a la tutopia que nosaltres hem començat a treballar a les nostres escoles amb els vostres fills. Val? Però clar, aquest procés no és fàcil, necessita de molta passió, que aquesta tots els professors la tenim i la volem mantenir, però ens hem de formar. Vam estar molt temps, un temps important, llegint molt, i vam demanar l'ajuda d'experts, en aquest cas d'experts teòlegs de l'alçada d'en Francesc Torralba. I Francesc Torralba defensa el que ara us explicaré. Defensa una visió holística de l'home. Una visió holística de l'home, necessito aquí el taburet, una visió holística de l'home que jo vull representar amb aquest taburet. L'home està format de ment, de cos, de ment, de relació i d'espiritualitat. Nosaltres des de les nostres escoles eduquem la ment, l'intel·lecte, tot el que fa referència a continguts, al saber. A les escoles eduquem el cos, en tot moment, quan fem educació per la salut, hàbits saludables, psicomotricitat, physical education. Eduquem la relació, l'escola és un lloc social, quan parlem de relacions intrapersonals, d'intel·ligència emocional, quan eduquem l'alteritat, l'altre que és diferent, l'altre que és amic, l'altre que és pare, l'altre en majúscules, inclús, oi? I la quarta pota, que és en la que em volia aturar, la quarta pota és l'espiritualitat. L'espiritualitat per nosaltres és un tipus d'intel·ligència, el que anomenem la intel·ligència espiritual. I aquí m'aturo perquè arribat a aquest punt, en un moment històric en què hi ha un replantejament general sobre la pràctica educativa, es parla d'innovació, innovació pedagògica arreu, canvis metodològics, oi? Arribat a aquest punt, ens hem aturat davant del repte de la intel·ligència emocional i ens hem demanat com podem espiritual a les nostres escoles en ple segle XXI. I el que ens hem adonat, sincerament, hem de canviar. Hem de canviar sí o sí. Hem de canviar d'entrada el llenguatge perquè aquests joves ens entenguin. I hem d'intentar descobrir quina és la nostra missió, que som, per definició, quina és la nostra missió davant d'aquest repte, fer arribar amb un llenguatge compartir amb ells. Què vam fer, doncs? Vam seguir estudiant al costat de persones com Francesc Torralba i ell ens va guiar molt en aquest sentit. És el que ara també us vull explicar. Torralba, religiós, la construcció del fet religiós i de l'espiritualitat passa per un itinerari. Aquest itinerari parteix d'un primer nivell, que ara no apareix, a veure si... Ara, perfecte. Primer nivell, l'espiritualitat. Espiritualitat. Mireu, l'espiritualitat no és una opció. L'espiritualitat és una cosa innata. La portem tots a dins des del primer moment en què ens fem preguntes i què hi ha després de la vida. Franklin, un teòleg jueu, parla de que aquesta manera innata, no? Això que tenim dintre nostre, està l'ADN de les persones. Per tant, és la voluntat del ser, és el que diu, la voluntat, el sentit de la vida, no? Que tots, és una pregunta que tots portem a dintre. Estareu d'acord amb mi. Si això és així realment, el que no podem fer és deixar-ho de banda. Per tant, l'espiritualitat és objecte de pedagogia. I també, sobretot, perquè si no ho fem, això té conseqüències. Pensem una mica en el món postmodern. Ha portat amb ell moltes coses bones, però també ha portat patologies de l'espiritualitat, patologies espirituals. Pensem en tot el món o en vivències màgiques i deixeu-me dir estúpides de la vida.
imatges, tot el que hi ha entorn, per exemple, dels vidents, entorn del tarot, i ja coses més sèries, espiritualitats que han portat a fanatismes i a barbàries que ara ja queden inscrites a la història contemporània, tot el món del terrorisme, tota la por que això genera. Per tant, no és una cosa banal. Nosaltres hem d'educar la intel·ligència espiritual des de les nostres escoles perquè aquell taburet sigui estable i se sostingui sobre les 4 potes de les que abans parlàvem, oi? Molt bé. Que nosaltres hem après també d'en Francesc Torralba, que després hi ha un altre nivell, després del nivell de l'espiritualitat, en aquest itinerari apareix la religiositat. Això ja és una altra cosa. Quan nosaltres dotem aquesta espiritualitat d'un ser superior, que diem Déu o energia, ja estem parlant de religiositat, és un altre nivell. I encara hi hauria un tercer nivell, que és el nivell de la confessionalitat, quan apareix un compromís amb una comunitat o amb un carisma i es comparteixen rituals. Aquest és l'itinerari que en Francesc Torralba parla per construir el fet religiós en les persones. Quin és el nostre paper, el nostre rol davant d'aquest itinerari de creixement dels nostres alumnes? Doncs ho tenim claríssim, nosaltres no som adoctrinadors de res, nosaltres hem agafat amb responsabilitat el rol d'acompanyar-los. I això no és poc, no és un rol de segona categoria, perquè acompanyar vol dir estar al costat d'ells, perquè cadascú, des d'allà on està, des d'una espiritualitat sana, o des d'una religiositat més profunda, o des d'una confessionalitat més compromesa, perquè cadascú, des d'allà on està, arribi a què? Arribi a creure. Sí, arribi a creure, però sobretot arribi a crear un món millor, un món més just, un món més humà, i això en llenguatge bíblic, que no és el llenguatge d'ell, vol dir treballar pel regne de Déu, no és altra cosa. Val? Quina és la pedagogia que seguim per fer tot aquest procés? Seguim la pedagogia de la pregunta, perquè Jesús de Natzaret no anava donant respostes, va obrir moltes preguntes i que encara estan obertes, oi? Qui diuen els altres que sóc jo? I tantes cites bíbliques on això es veu, no? La pedagogia de la pregunta no és fàcil, és més fàcil anar per món donant respostes o adoctrinant. Preguntes intel·ligents en els nostres joves és bastant més difícil. I després acceptar que tu no veuràs davant d'ells la resposta, sinó que algun dia ells la respondran i no saps ni com, encara és més generós. Però aquest és el paper que ens toca donar, aquest és l'acompanyament que volem per ells. Aquest acompanyament no és tampoc un acompanyament de segona línia i d'espectador, perquè hi ha un currículum ocult en aquest acompanyament. Jo estic educant i estic transmetent coses pel sol fet d'estar amb ells. Educa més, no tant allò que dic, sinó allò que faig i soc, això ho hem dit sempre, no? Té més força pedagògica, no tant el que dic com el que faig. Poso un exemple, que és més potent. Sentir a parlar de l'amor, sentir a parlar de l'estimació o sentir-se estimat. Aquest és el paper i el repte que tenim. És bastant més difícil que prendre's la lliçó de religió del tema 3, pàgina 4 i fer exercicis, oi? Bé, doncs en aquest punt. Com s'ha traduït després materialment tot això? Doncs mireu, s'ha traduït en què Tutopia és un àmbit competencial que l'horari lectiu ocupa 3 hores. Una hora seria la de tutoria i tot el que comporta d'acompanyament personal. La segona hora seria religió i tota la part curricular, però treballada en projectes interdisciplinars. I la tercera part seria el que ens ha explicat la Montse, la matèria LEM, aquest aprenentatge de lideratge, de líders que creen altres líders, de líders que saben atraure, saben contagiar tot aquest món del bé, de la construcció d'un món millor, etc. 3 hores, 3 matèries en una, que seria la tutopia. I aquesta tutopia hi ha una mica, ja per acabar, ha generat activitats molt concretes a l'escola. Us en parlo d'una, tot el tema de la interioritat,
tot el projecte d'interioritat dels petits des de P3 fins a batxillerat, que comencen a l'inici de les classes amb aquest temps de relaxació tan important, tan valuós i que està donant tan bons resultats, seria un exemple. Què ha generat la Tutopia? Ha generat també una altra cosa molt bonica, que són espais Emaús. Enmig de l'ajetreu de l'escola, enmig de la vida que porta l'escola i del soroll, hi ha uns espais, l'espai Emaús, que és un lloc petit, en molts casos, amb catifa, amb coixins, amb música. És un espai on als nens els agrada moltíssim d'anar. És un espai per aturar-se, per escoltar-se un mateix, per escoltar, no sabem, alguns, com els deixebles d'Emaús, que es van trobar i van descobrir, van identificar el ressuscitat. Allà cadascú escolta el que pot i creix allà el que pot, però almenys tenim l'espai, l'altre ja no està en les nostres mans, l'espai Emaús. Per últim, és un àmbit competencial que el que vol fer és crear impacte en l'entorn. Impacte en l'entorn què vol dir? Que els nostres nens, acompanyats per exemple dels monitors CREC, se'n van a la residència i passen una bona estona allà visitant els ancians. O que en totes les nostres escoles es creen múltiples i múltiples campanyes per molts motius, recollint taps, campanyes per l'Àfrica, on les germanes tenen les seves missions, aquesta Àfrica malalta, aquesta Àfrica que està patint tant. Tot això ho genera la Tutopia. I entre aquestes activitats us vull explicar una petita experiència personal. Mireu, fa uns 2 o 3 anys vam començar una proposta abans d'arribar al Nadal, que per cert aquest any la tornem a reemprendre. Vam proposar als alumnes més grans de la FEDAC, de les 24 escoles, anar al Nadal a Barcelona. Era un Nadal especialment fred, recordo. I els vam proposar d'anar a Barcelona amb mantes i amb tot el que poguéssim arreplegar per començar a repartir menjar amb tots els sense sostres, tantes persones que viuen i dormen al carrer, com ja sabem. Doncs bé, a la nostra escola, que és Manresa i està lluny de Barcelona, suposava una moguda una mica especial. I entre aquests alumnes, un alumne de quart, que es diu Carles, en Carles és un alumne que té un QI elevadíssim, més alt de la mitjana, però tot el que té d'intel·ligent ho té de disruptiu. Proposar-li una activitat que realment l'engresqués ha estat tota l'ESO dificilíssima, però pel que sigui, aquesta proposta li va interessar. Reacció dels profes. Ui. Segur que us voleu endur el Carles a Barcelona a la nit, tornar a les tantes, per grups per Barcelona, és que el perdreu. Qui el controla? Típica frase, qui el controla? Bé, al final, com us podeu imaginar, evidentment ens vam endur el Carles. Doncs bé, del Carles ens vam oblidar tota la nit. Bona senyal, per altra banda. Però bueno, una certa por la teníem. Què ha passat en tot aquest temps? Anàvem per grups. Al pujar al bus li demano al Carles: Carles, com ha anat? I el Carles, que no era partidari de moltes paraules, com us podeu també imaginar el perfil del Carles, el Carles va dir: Maria Josep, només et dic una cosa, tornaré. Per tant, mireu, per mi, això és la conversió. I si hem de parlar d'evangelització, tota evangelització que no passa per experiències com aquestes, potser a hores d'ara són com aquell mapa, no?, que és mut. El nostre repte avui dia, en ple segle XXI, amb els joves que tenim, és el d'exprimir-nos el cervell i el cor per trobar experiències significatives de veritat que contactin amb el llenguatge dels alumnes i que en definitiva els porti, els arrastri, els sedueixi al bé. Aquest repte que tenim tots de crear un món millor per a tots. Potser aquest és el sentit una mica últim, no?, de la vida, i el que tenim claríssim és que l'educació és l'eina més potent per aconseguir aquesta millora. Això és la Tutopia.